aquest vídeo, aquesta pàgina que anem a fer ara és superfàcil. Primer que res anem a recordar quines són les estacions de l'any, que són estiu, primavera, la tardor i l'hivern. I ara hem d'escriure ací quines són les estacions en cada cas, segons la descripció. A veure si les podem endevinar. Diu, fa molt de fred i ens posem l'abric. En alguns llocs fins i tot neva. Molt bé, és hivern. Mare de Déu. Vaig a borrar que m'ha eixit fatal. Vaig a tornar a intentar, perdoneu, perquè és la tercera vegada que grave aquest vídeo i sempre me dona error. A veure. És hivern. Perfecte. Diu, no necessitem abric, les plantes floreixen i encara no s'ha acabat el curs. La meva estació preferida, que és la primavera. Fa calor, moltes plantes tenen fruits i tenim vacances. Efectivament, és l'estiu. Diu, plou i comença a fer fred i vent i alguns arbres perden les fulles. I és la que ens queda, que és la tardor. Va, ara hem de colorejar, de pintar de cada color segons l'estació de l'any. Per exemple, quan fa molt de fred la pintarem de color blau, amb la calor de color roig, de groc, olor a flors i so d'ocells, i de marró, vent i so de fulles seques. Super xuli. Anem a començar per l'estació de l'any, que és la meva preferida, que és l'estiu i fa molta calor. On penseu que quina d'aquestes fotografies pot ser l'estiu? Molt bé, així que hi ha molt de sol i la xiqueta està passejant pel bosc amb un barret. Ara anem a fer una altra que m'encanta, que és la primavera i la tenien que pintar de color groc, si no recorde mal. Olor a flors i d'ocells, sí, la primavera. Que és l'estació de l'any d'ara mateix. Que està passant ara mateix. Diu, fa molt de fred i aquesta estació de l'any és la preferida del meu home, que jo l'odie, i és l'hivern. L'anem a pintar de blau. És divertida perquè pots fer ninos de neu, fins i tot n'hi ha províncies així molt properes que neva i podem gaudir d'esquí. Si sabeu esquiar. Jo quan era molt joveneta esquiava, però me vaig pegar una nyoscla que me vaig trencar el genoll per ni sé quantes puestos, vaig estar un mogolló de temps sense poder caminar. Diu, de marró, vent i so de les fulles seques. La tardor, que cauen les fulles i comencem ja a posar-nos l'abric. Ara diu, quines festes o costums coneixes que es celebren en les diferents estacions de l'any? Doncs vos vaig a donar unes pistes. A la primavera se celebren les falles.
En realitat, les falles, l'origen de les falles verdader, el principi de les falles era cremar els trastos vells, per això la cançó de una estoreta velleta per la falla de Sant Josep, on se tiren tots els trastos vells, se cremaven i donaven pas al començament de la primavera. Se crema el dia de neu de març i el dia 21 comença la primavera. Xuli, Bé, a l'estiu se celebren totes les festes dels pobles. Tots els pobles d'ací de València en estiu tenen una festa, sempre, sempre, sempre. Fins i tot Sant Joan ja és estiu, ja comença el començament de l'estiu, el 24 de juny. Aquest any, tant les falles com Sant Joan com les falles, com totes les festes dels pobles, me pareix que no van a poder ser, però no vos preocupeu, un altre any gaudirem de totes les festes. Val, la tardor, una de les festes que més vos agrada a vosaltres i que les celebrem dins de l'escola. Halloween, terrorífica festa. I després tenim en hivern una de les festes que també vos encanten i a més vos duen un muntó de regals. El Pare Noel i els Reis, veritat? Quina quantitat de festes hi ha per tot arreu i que no en tots els puestos fan, Per exemple, els xinesos o els japonesos no celebren aquestes festes. Bueno, besitos a tots i a totes, ja hem acabat.